Bé, bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Comencem el que seria el ple ordinari del mes de març. Avui, que som 28 de març del 2024, quan són les 7 i un minut del vespre. I abans de començar, els hi comunicaria als regidors i regidores que voldria comunicar-vos que el punt on el regidor, el senyor Guillem Esteve, presentarà la seva renúncia, quan es farà al final del ple i així, com a mínim, es podrà acomiadar com a última intervenció del plenari. D'acord? Aniríem per als inicis de la part resolutiva. El primer punt, que seria l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior número 1/2024, de data de 25 de gener del 2024. Heu tingut tots els regidors i regidores accés a l'expedient. No sé si hi ha alguna modificació, alguna errada, algun comentari. No veig cap mà aixecada. Doncs aniríem a l'expressió de vot. Vota en contra. Abstencions. Doncs s'aprova per unanimitat de tots els presents, dels 11 regidors i regidores. I aniríem pel segon punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 1526/2023 de proposta d'aprovació d'expedient d'ordenances 4, 7 i 10 d'ordenances fiscals. Consta de la modificació de l'ordenança fiscal número 4, reguladora de l'impost sobre l'increment dels valors dels terrenys de naturalesa urbana. El seu article 7.9 ens diu que la modificació ve motivada per l'entrada en vigor del Reial Decret Llei 8/2023 de 27 de desembre, pel qual s'adopten mesures per afrontar les conseqüències econòmiques i socials derivades dels conflictes en Ucraïna i Orient Pròxim, així com per pal·liar els efectes de la sequera, publicat al BOE del data 28 del desembre del 2023. A l'article 24 d'aquest Reial Decret, amb efectes 1 de gener del 24, posterior a l'aprovació de les ordenances fiscals, en aquest article es modifiquen els imports màxims dels coeficients a aplicar sobre el valor del terreny en el moment de la meritació, segons el període de generació de l'increment del valor. Per tant, es tracta d'una regularització dels coeficients per tal d'actualitzar-los a la normativa vigent. Pel que fa a la modificació de l'ordenança número 7, que regula la taxa per aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses explotadores, de serveis de subministrament d'interès general, aigua, llum, telefonia, etc., en concret es modifica l'article 6, que regula el tipus de taxa i la quota tributària. Es va incrementar un 5% respecte a l'any anterior, per error, atès que l'article 24.c del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals el limita amb un 1,5 sense cap excepció. Per tant, en aquest cas es tracta d'una regularització per adaptar-lo a la normativa vigent. Pel que fa a la modificació de l'ordenança número 10, reguladora de la taxa dels guals, l'article 6, des de serveis tècnics, han detectat que les ordenances no es contemplava el cobrament dels contraguals, que s'estan sol·licitant en guals que confronten els carrers estrets i, per tant, han afegit un apartat D a la tarifa primera perquè quedi contemplat la placa del gual i el pintat de la línia groga d'aquests contraguals. S'ha afegit un apartat D a la tarifa cinquena. Per tant, la proposta de modificació de l'ordenança tracta que quedin contemplats tots els supòsits respecte a la tramitació dels guals del municipi. I això és l'explicació de les tres modificacions i passaríem a expressió. No sé si hi ha algun comentari, alguna expressió. Sí, endavant. Bona tarda a totes i a tots. Doncs el nostre vot serà contrari per coherència a que fa molt poquet que es van aprovar les ordenances i evidentment aquestes ordenances havien d'haver entrat amb el paquet anterior. I com estan les tres juntes amb el mateix punt, doncs no queda una altra que per coherència votar en contra. Molt bé, alguna expressió més de vot? Doncs aniríem a expressió de vots, vots contraris, 5 regidors i regidores deixem per Sant Climent, abstencions, cap abstenció, vots favorables, i amb l'aprovació del vot favorable de l'equip de govern quedaria aprovada, i aniríem al següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas és el punt 3, l'expedient 431/2024 de proposta d'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal número 25, reguladora de la taxa per la prestació del servei d'escola bressol. En aquest cas, i segons l'acord marc de 1 d'abril de 2022, entre el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i les entitats municipalistes, per finançar el cost que té per a les famílies, escolarització entre setembre i juny, per a les famílies amb infants del nivell infantil 2.
Atès que amb l'aprovació dels nous pressupostos 2024 es va produir un increment de tots els preus públics i taxes municipals en un 5% i que concretament l'ordenança de l'escola Bressol municipal ha mantingut el preu i el cost per a les famílies des del curs 2014-2015, per tant es proposa la modificació de l'ordenança fiscal número 25 amb un increment del 5% en tots els seus conceptes i les condicions econòmiques del servei a partir del curs 2024-2025 i posterior aprovació en el ple municipal. Els preus seran els que s'especifiquen a l'expedient, que en resum és escolarització nivell 1 a 2 anys, infants nascuts el 2023, 169 euros, que suposa una pujada de 8 euros del preu. Escolarització de nivell de 0 a 1 anys, 184 euros més, amb 11 mensualitats, que suposa un 9 euros de pujada. I a partir d'aquí, tots els serveis de podria matinal fix amb les pujades que queden en 39 euros i 20 euros al mes, servei d'acollada matinal esporàdic en 24 hores, abonament de 3 hores, quota d'inici de curs nivell 0 i 1 anys amb 84 euros al donar-se d'alta a l'escola i la quota de material amb el rebut de desembre, 34 euros al curs. Infants que cursin al nivell infantil 2, l'escolarització és gratuïta per a les famílies de setembre del 24 a juny del 25, el servei d'acollida matinal fix és de 39 euros i 20 euros, exactament el mateix que el grup 1, el servei d'acollida és el mateix import, 24 euros abonament de 3 hores, la quota d'inici de curs és 43 euros i de material anual 34 euros que es paga de forma conjunta, 77 euros al donar-se d'alta a l'escola. Quota per les activitats extraordinàries de juliol, segons el calendari escolar i que no contempla la Generalitat, són 169 euros en el mes de setembre. Això cal afegir-li el règim de bonificacions. El règim de bonificacions és tota la família que acrediti la condició legal de família nombrosa o monoparental tindrà un 10% de descompte en el rebut mensual, tota la família que acrediti l'existència de dos germans matriculats al centre un 10% de descompte en el rebut mensual. En aquest cas, la bonificació serà aplicable a tots dos germans. Tercer, tota la família que acrediti l'existència de tres o més germans matriculats al centre un 25% de descompte del rebut mensual i en aquest cas la bonificació també serà aplicable a tots els germans. Quart punt, tota la família que acrediti ser beneficiària de l'ajut de renta mínima d'inserció, un 50% de descompte en el rebut mensual previ informe de serveis socials. A part, totes les famílies que acreditin ser sòcia de l'AMPA, de l'Escola Bressol, un 2% de descompte en el rebut mensual. Tot això seria l'ordre de bonificacions i la resta de règims que s'afecten exactament igual que l'anterior ordenança. No sé si hi ha algun comentari, alguna observació. Davant. Doncs amb aquest punt el nostre vot serà com l'anterior, en contra. Però aquí podem afegir una qüestió més. Les ordenances es van aprovar fa molt poquet i sabeu perfectament que ens manca que ens doneu un expedient, que és l'informe d'impacte econòmic de l'ordenança número 1. Aquest va ser el motiu fonamental per al vot d'aquest grup municipal en contra de les ordenances. I per això i per coherència i reclamant això que saben vostès que ens han de portar i que ens han de donar per poder-lo estudiar, el nostre vot serà en contra. Però no obstant, anem presentant modificacions fora del que és el bloc que quan toca aprovar les ordenances i ara ens trobarem més endavant que aquesta manca de planificació que vostès demostren reiterada ho trobarem a la piscina si la podem al final obrir pel tema de la sequera. És a dir, que la manca de planificació ens porta també al nostre vot negatiu. Sí, endavant. Bueno, com a regidora d'Educació, comunicar als veïns i les veïnes que aquesta taxa sempre es passa al mes de març, perquè és una taxa que afecta el curs escolar següent, no en el curs vigent, i que a més, en aquest any en concret i al passat, encara amb més raó que ens hem d'esperar a poder fer les ordenances més tard que quan fem la resta, és perquè estem esperant que si la Generalitat ens paga el curs de 0 a 1 o de 1 a 2, no s'han d'incloure les ordenances fiscals, per la qual és un motiu més afegir que ho seguim fent com fa molts anys, més o menys en el mes de març, un cop se sap les preinscripcions, un cop se sap el calendari i en aquest cas si la Generalitat es farà càrrec o no dels rebuts de l'Escola Bressol. Moltes gràcies.
no hi ha cap veu més. Doncs aniríem a l'expressió de vot. Vots en contra, 5 vots dels regidors i regidores de Gent per Sant Climent. Abstencions, vots favorables, i amb el vot favorable de l'equip de govern quedaria per aprovat. Senyor Montagudo, per molt que em torni a reclamar un expedient que ja se li ha fet entrega, em sap greu dir-li que el que se li entrega no s'ho mira, perquè l'aprovació de l'ordenança fiscal de la piscina ja està aprovada el mes de desembre, quan va vostè votar en contra. Està aprovada des del mes de desembre amb l'aprovació de totes les ordenances fiscals. Aniríem pel següent punt de l'ordre del dia, que és el quart punt, expedient 494/2024, proposta d'acord per a l'aplicació de l'increment salarial del 2% per l'any 2024 més el 0,5% per superació del PIB de l'any 2023. Com ja som els regidors i regidores, d'un decret del govern central ens comuniquen l'augment salarial del 0,5% de superació del PIB per l'any 2023, i el que fem a instància de l'any de la Diputació de Barcelona és fer l'acord ja de previsió, encara que no sigui d'aplicació ara fins que no es comuniqui, del 2% de l'acord dels treballadors públics per l'any 2024. I és el que portem aquí a plenari perquè es pugui portar la seva aplicació a la nòmina dels treballadors. Recordeu que els treballadors, en aquest cas de Sant Climent, tant funcionaris com treballadors laborals, se'ls aplica el mateix tipus d'increment, amb la qual l'aplicació que tindran serà un 0,5% a tots els treballadors de l'Ajuntament de Sant Climent. No sé si hi ha alguna observació, alguna expressió de vot. No veig cap mà. Anem a l'expressió ara. Vots en contra, abstencions. Doncs amb el vot favorable de tots els presents quedaria aprovat per unanimitat, i ja aniríem a l'expedient número, al punt número 5, amb l'expedient 528/2024, que, com crec que és conegut per tots els regidors i regidores, i estic segur que serà molt ben rebut, és una moció en suport a la pagesia catalana, i en aquest cas el Salvador ens ho presenta. Bé, bona tarda a tothom. Com ha dit l'alcalde, és una moció de suport a la pagesia catalana. És per protestar contra tot un cúmul de factors que estan ofegant la pagesia, i us llegiré a més les conclusions finals, perquè tots heu patit, ja sigui en pròpia pell o al carrer, les manifestacions que hi ha hagut aquests dies, tant a Catalunya, a la resta d'Espanya com a la resta d'Europa. Llavors aniré directament als acords que volem prendre. Primer és mostrar el ple suport a la pagesia catalana, instar a la Generalitat de Catalunya, a l'Estat espanyol i a la Unió Europea a reduir tota la burocràcia envers a la pagesia per tal de reduir-los al mínim, promoure preus justos i incentius fiscals, per quart, iniciar una campanya de comunicació per prestigiar la pagesia i fomentar el consum dels productes de proximitat, i com a cinquè seria traslladar tots aquests acords al Departament d'Acció Climàtica i Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació del Govern d'Espanya, a la Plataforma 6F, a la Unió de Pagesos, a l'Associació de Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya i Associació Agrària de Jóvenes Agricultores, i a la Comissió d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Món Rural del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Aquesta proposta, si no m'equivoco, va ser entrada per un grup polític, per Junts, i es van afegir els altres dos grups polítics, amb el qual Gent per Sant Climent i Esquerra també s'hi van afegir, amb el qual entenc que el vot serà favorable. No sé si hi ha alguna observació per part d'algú. Sí? Algú vol dir alguna cosa? Davant. Sí, doncs el nostre grup municipal, Gent per Sant Climent, evidentment es posarà al costat de la pagesia, més que res perquè també som un poble de pagesos i tenim la nostra identitat, que és la cirera. Però sí que reivindiquem, i per això ens vam afegir com a grup a la proposta de Junts amb aquesta moció, ens afegim a defensar no només la pagesia, el preu públic, el preu que ha de tenir el producte que els pagesos, perquè sigui rentable la seva activitat del sector primari, sinó per una qüestió d'identitat i perquè venim de la terra, és a dir, mengem de la terra,
i si la terra no produeix i no és rentable, evidentment les nostres muntanyes ja podem fer molts tallafocs que tindrem més problemes en un futur. I evidentment el grup municipal amb la reunió que vam tenir estaven totalment d'acord en recolzar aquesta moció i en posar-nos al costat del govern municipal perquè reclami a instància de la Generalitat el que pertoqui i a instància del govern central d'Espanya també. D'acord, doncs aniríem a expressió de vot, vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovada per unanimitat. I aniríem per la següent moció, que en aquest cas és l'expedient 530/2024 de moció de suport al Congrés de Cultura Catalana per l'any 2024/2025, que ens ho presenta la tinenta d'alcalde de la Montse. Bona tarda a totes i tots. Bé, us llegeixo 5 cèntims per no llegir tota la moció, però més que res els tres més característics entre els diferents objectius del Congrés, i trobem vertebrar i equilibrar el territori amb una visió integrada, equitativa i global, potenciar les oportunitats pel jovent i fomentar el desplegament del seu talent, fer front a l'emergència climàtica, potenciar l'ús social de la llengua catalana i projectar-la en un nou entorn social i comunicatiu, protegir les persones en situació de vulnerabilitat i posar en valor les tasques de cura que requereixen afrontar les desigualtats entre homes i dones i recuperar i redefinir la idea de Països Catalans com a comunitat plural i diversa que generi una identitat compartida, consistent i atractiva, o resituar la cultura catalana en el context internacional i particularment potenciar la seva projecció europea, entre moltes d'altres. Per tot el que hem exposat anteriorment, el ple de l'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat acorda. Primer, manifestar l'adhesió a la comunitat del nou Congrés de Cultura Catalana i a totes les activitats que promou amb l'objectiu de contribuir a construir un projecte nacional basat en els valors de la democràcia, el pluralisme i la llibertat. Segon, donar suport logístic a les organitzadors del Congrés per tal de que es pugui celebrar, si s'escau, sessions al municipi i facilitar els espais i altres eines com la difusió a través de tots els canals disponibles que fomentin la participació de tots els veïns i veïnes. Tercer, contribuir econòmicament amb el Congrés, si s'escau, i en la manera que en el seu moment es determini. Quart, comunicar a l'Associació de Municipis per la Independència i a la Fundació Congrés de Cultura Catalana l'aprovació d'aquesta moció. D'acord, aquí amb el mateix aspecte que havíem comentat, ho ha presentat Junts i s'han afegit els altres dos grups municipals. No sé si hi ha algun parlament, alguna opció per explicar. No? D'acord, doncs aniríem a expressió de vot. Vot en contra, abstencions. Doncs amb el vot per unanimitat de tots els regidors i regidores presents quedaria aprovada la moció. I aniríem al punt setè, que és l'expedient 458/2024 de delegacions i abocacions de competències, la proposta d'acord per delegar a favor de la Diputació de Barcelona la competència de selecció per constituir una borsa supramunicipal de personal laboral temporal en la categoria de tècnica auxiliar de biblioteques. Dins de tots els procediments que tenim de capítol 1 i de personal, doncs la Diputació de Barcelona ens ajuda als municipis amb aquest aspecte de fer tota una selecció per una borsa supramunicipal de personal laboral temporal per la biblioteca, pels auxiliars de biblioteca. I ens hem d'afegir, o ens volem afegir, i és el que portem a proposta d'aquest plenari. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació. Doncs aniríem a expressió de vot, algun vot en contra, alguna abstenció. Doncs amb el vot favorable de tots els presents regidores i regidors quedaria aprovada. Aniríem pel punt vuitè, que és un punt que és a l'expedient 510/2024 de proposta d'acord per aprovar l'acord de la comissió del nomenclàtor i del procediment per l'assignació de denominacions de vies urbanes i espais públics de Sant Climent de Llobregat, per al qual es canviarà el nom del Parc de l'Església per passar-se a anomenar Parc Infantil Josep Maria Fabró. Amb aquest m'extendré una miqueta, més que res perquè tenim entre nosaltres part de les persones que han fet la recollida de signatures i familiars. En data 13 d'abril de 2023 i amb registre d'entrada 2003-1589, la senyora Maria Dolors Molent Mas va presentar instància amb la sol·licitud de canvi de nom del Parc de l'Església i que diu el següent. Després de la defunció del mossèn Josep Maria Fabró, un grup de veïns del poble va iniciar una campanya de recollida de signatures per demanar que el Parc Infantil de davant de l'Església porti el seu nom, que es tramiti aquesta sol·licitud.
Per coneixement de tots els regidors i regidores, l'article 10 marca l'inici de l'expedient per un canvi de nom. L'expedient s'iniciarà a partir d'una proposta de denominació de la via pública que podrà ser de dues formes. D'ofici, per la pròpia comissió del nomenclàtor, o a iniciativa privada, que és el cas que ens porta avui. Les entitats amb representació o activitat al municipi i els col·lectius de ciutadans i ciutadanes. En tots els casos es requerirà el suport mínim del 10% dels habitants de la població majors de 16 anys. També ens indiquen a l'article 16 del nomenclàtor aprovat aquí a Sant Climent que els noms dels personatges, 1. Quan la proposta faci referència a personatges, serà preceptiu obrir un expedient amb els antecedents i les dades biogràfiques i la informació facilitada pels familiars o les institucions relacionades amb aquesta persona. 2. Com a norma general, no es donarà el nom de la via pública a un personatge en vida, sinó que ha d'existir un període de 5 anys des de la data de defunció, per tal que es pugui donar una perspectiva històrica per poder estudiar l'expedient sobre la conveniència o no d'aquella denominació. Això es va tractar a la reunió de la Comissió del Nomenclàtor de data 11 de maig del 2023, on te marcaven, el senyor Jaume Vendrell Bonet expressava que hi ha uns antecedents que, entre d'altres coses, no ho llegiré sencer, l'Ajuntament de Sant Climent va rebre en data 12 d'abril la petició. La petició estava signada per un total de 607 veïns i veïnes de la població i on deia que demanem a l'Ajuntament que posi el nom de Josep Maria Fabró al parc infantil situat davant de l'església. Explica algunes dades biogràfiques d'en Josep Maria Fabró, que va ser mossèn del nostre poble del 86 al 91, del 96 al 2005, i va venir a Sant Climent amb la voluntat de viure en comunitat de vida i de fe. I es va integrar ràpidament al poble i explica tot un seguit d'exposició de fets. Val? Dins de les conclusions i de tot un informe prou extens, val? Ens demana que, atenent a la petició presentada, emetre informe favorable d'aquesta comissió del nomenclàtor perquè es posi oficialment el nom de Parc Infantil Josep Maria Fabró al parc de davant de l'església. I segon, preparar la proposta de resolució per a la seva aprovació definitiva i posterior elevació al ple municipal, que és el que estem fent avui. A partir d'aquell moment va haver-hi un debat i un aclariment perquè la defunció d'en Josep Maria Fabró no feia 5 anys que havia passat i vam procedir a fer una exposició pública per que si algú hi havia per procedir en contra d'aquests que no hi haguessin els 5 anys. S'ha procedit a fer l'exposició pública i no hi ha hagut cap al·legació al respecte. Per això, amb tot el que proposem avui, i que serà de votació de tots els regidors i regidores, val? Posem en resum que la petició presentada pel col·lectiu de ciutadans en representació de 607 veïns i veïnes de la població compleix el requisit del reglament del nomenclàtor, que en l'article 10 indica que per iniciar l'expedient havia de tenir el 10% dels habitants de la població, ho supera amb escreix. Aquesta fracció d'edat actualment és un total de 3.551. Estem parlant de que quasi bé és el doble de signatures. Que també que la gran quantitat de persones que van assistir al seu acte de comiat i la xifra de signatures que recolzen aquesta petició són una mostra de l'estimació i el bon record que el mossèn ha deixat a la nostra població i entenem que aquests fets justifiquen la petició presentada. En aquest cas, a la comissió del nomenclàtor es va aprovar sense cap vot en contra. Per tot l'exposat, i agraint tot als veïns i veïnes, així com els familiars, com la comissió del nomenclàtor que està formada per l'alcalde, la regidora de Cultura, una tècnica municipal, el jutge de Pau, un representant del Museu d'Eines, un representant de la Seguretat Ciutadana, un representant del Grup Solidari, un representant de l'entitat Més de Mil Anys d'Històries, una persona de nom, dos persones de renom, una secretària delegada i el secretari interventor accidental de la corporació, eleven aquesta proposta, que és la que proposem avui, amb molt d'orgull, que entenc jo des d'aquesta alcaldia, per la proposta de nomenclàtor de Parc de l'Església, passar-se a denominar Parc Infantil Josep Maria Fabró. Aquesta és la proposta que es fa, no sé si hi ha alguna observació per part... Sí, endavant. Bé, nosaltres volem donar tot el suport a totes les persones que evidentment van fer les signatures i s'han reunit per... Evidentment, això és tot un honor per ell i per tota la gent que l'estimàvem
i que gràcies per, sobretot, per tot el que l'honor que ja se li va fer a l'Església amb tota la gent que va venir, però sobretot també perquè això quedarà per sempre al poble i que sempre quedi el nostre record. I res, que tots ens l'estimàvem i que gràcies per haver-ho tirat endavant i que evidentment nosaltres votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies per part d'algun grup més, alguna observació? Endavant. Des de l'equip de Junts i jo com a regidora de Participació Ciutadana i sobretot com a climentona, doncs sí, ens fa molta il·lusió avui de poder aprovar això, aquesta proposta popular doncs, que es va fer amb els veïns i veïnes que van recollir aquestes 607 signatures i també doncs, això, que a través del conveni de la Comissió Nomenc Platos doncs, va decidir de poder posar, de canviar aquest nom del Parc de l'Església al Parc Infantil de Josep Maria Fabró. Totes les persones que vam conèixer el Josep Maria doncs, sabem el que era i el que el representava pel nostre poble. Era una persona molt estimada, que predicava amb l'exemple i tot el que feia ho feia amb el cor a la mà. I per tant nosaltres, els climentons i climentones, l'únic que farem serà aquest petit homenatge canviant el nom del Parc de l'Església en el seu nom per deixar doncs, bueno, que quedi petjada la petjada que va deixar ell, que perduri per sempre aquí a Sant Climent. Moltes gràcies. Doncs aniríem a expressió de vot. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Doncs s'aprova per unanimitat. I jo sí que ara ja com a alcalde i com l'Isidre... Ara sí que, com a alcalde i com a Isidre, jo crec que les persones les recordem no per una placa, sinó per tot el que han fet i tot el que els tenim presents. I les persones de bona voluntat i de bona fe sempre quedaran dins del nostre record. Amb la qual cosa, va per tu, Josep Maria, va per tu. Moltíssimes gràcies. Aniríem pel següent punt de l'ordre del dia. En aquest cas és l'urgència. En aquest cas, votar l'urgència de l'expedient 236/2024 per aprovar l'adhesió del Pla Estratègic per a les persones grans del Baix Llobregat. Més que res, abans de, bueno, no fa falta explicar l'adhesió a aquest conveni, a aquest pla estratègic, però sí demanar disculpes a, bueno, a totes les regidores i regidors, perquè sabem que aquest conveni està aprovat al Consell Comarcal a l'octubre del 2023, que es va notificar a l'Ajuntament al desembre del 2023 i que fins ara no hem pogut fer-ho. Per què? Bueno, tenim els tècnics que tenim, els compartim diverses regidories, s'han fet moltes coses, s'estan fent moltes coses i el dia a dia a vegades es menja. I el que sí que voldria fer és treure tota la responsabilitat a la tècnica que va penjar de manera errònia el conveni perquè pogués entrar a Junta de Portaveus i posar-me la responsabilitat tota cap a mi perquè bastant està passant la tècnica a nivell personal com per haver de preocupar-se per una cosa com aquesta. Llavors, dir-vos això, demanar disculpes novament perquè entri per urgència i no com a un punt ordinari del ple, que sabem el que estem votant, que sabem que ho necessitem i sabem també que des de la regidoria de gent gran no hem deixat de fer coses, hem intentat fer coses, xerrades, tallers i seguim currant. Però que l'aprovació d'aquesta adhesió a aquest conveni és indispensable per poder treballar i seguir treballant amb la gent gran. Reitero les meves disculpes, assumeixo totalment la responsabilitat de que entri per urgència i no com a punt ordinari del ple i ja està. D'acord? Molt bé, us recordo tots els regidors i regidores que els punts de l'ordre del dia poden entrar de forma ordinària o de forma per urgència. Val? Per suposat, el primer que hem de fer és votar la urgència d'aquest punt. Val? Ja ens ha explicat el regidor que és un tema que ja estava posat
dins del circuit, solament que no va entrar de forma ordinària, sinó de forma extraordinària, amb la qual el primer que us demanaré és... Sí, ara, sí. Quan acabem amb l'urgència, de seguida us dono la paraula com fins ara. Vale, o sigui, farem per passos. Primer fem l'urgència, val? Primer fem l'urgència i després farem l'expressió de vot del contingut de l'acord de l'adhesió al pla estratègic. Val? O sigui, el primer que fem ara és votar l'urgència. Vols exposar alguna cosa de l'urgència? Davant. Moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs gràcies, Guillem, per les explicacions que em vas fer ahir i les que has fet públicament avui. El que passa és que jo el que sí que voldria reiterar que la responsabilitat pues, no és més que d'una manca de procediment i d'una manca de planificació, però si es decideix portar un punt a l'ordre del dia o a la Junta de Portaveus amb aquest pas, la secretaria sap perfectament quins punts hi van, han de saber-ho abans, per molt que tècnicament a la informàtica o al programa de gestiona, doncs hi hagi algun problema per poder-lo penjar, o es pengi o no puguem entrar, perquè moltes vegades passa. No? Jo sóc el primer que treballo i tots treballem amb suport informàtic i ja ens pot passar. Si es té ben clar els punts de l'ordre del dia que s'han de portar a la Junta de Portaveus, això ens hagués donat compte. Però més enllà de les teves explicacions i d'aquesta argumentació, dir-te que acceptem que no passa res, és a dir, que ens hem confós i... Nosaltres, jo ja et vaig dir que ens preocupaven d'altres coses, que tu ets conscient, i avui després parlarem que marxes i ets conscient del que ens preocupa, perquè jo t'ho he dit i tu ho saps. Per tant, el nostre vot serà favorable a l'urgència, primer per la matèria, i després perquè també dir-te que és la primera vegada que demanem disculpes públicament d'alguna cosa que ha passat i que tenia conseqüències negatives pel poble. I això t'honra. Això s'ha de valorar. I dit això, el nostre vot serà favorable. Hi ha alguna expressió més de... Aniríem a l'expressió de vot. Vots en contra. Abstencions, doncs amb el vot favorable de l'urgència, quedaria aprovada l'urgència, ara aniríem a l'expressió de vot. Hi ha algun comentari sobre el contingut de l'acord, alguna expressió de vot? No? Doncs aniríem al contingut propi de l'expedient, que és el conveni de proposta d'acord per l'aprovació de l'adhesió al pla estratègic per a les persones grans del Baix Llobregat. Vots en contra, abstencions, doncs amb el vot favorable de tots els regidors i regidores presents, quedaria aprovat aquests punts 10 i 11. Aniríem per l'activitat de control, el punt 12, que és donar compte dels decrets de l'alcaldia des del 8/2024 al 109/2024, del 12 de gener a l'11 de març d'aquest any 2024. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna expressió, un dubte. Doncs aniríem al següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas seria precs i preguntes per part de control del grup de l'oposició, per part de gent segurament. Alguna pregunta? Tampoc? Molt bé. Doncs aniríem per la part d'informació d'alcaldia. En aquest cas, avui només hi ha un punt d'informació d'alcaldia que ens agradaria, en aquest cas, expressar, val? Que és la notificació del jutjat d'instrucció número 6 de Sant Boi de Llobregat vers la denúncia del regidor, ara exregidor, contra l'alcalde, el secretari municipal i la regidora Elisabet Marcos per presumpte delicte de prevaricació de funcionari públic i càrrec públic. Us procedeixo a llegir perquè crec que és la millor de les interpretacions que es poden fer. Antecedentes de hecho, las presentes actuaciones se incoan en virtud de la denuncia interpuesta por don Ismael Mora Lobato contra don Isidre Sierra Fusté, don Ubaldo Fernández Rodríguez y doña Elisabet Marcos Yelaber por un presunto delito de prevaricación de funcionario público y cargo público. Las representaciones procesales de los investigados han presentado escrito solicitando el sobreseimiento libre de las actuaciones en relación con sus representados. Dado el oportuno traslado al Ministerio Fiscal y a la acusación particular, el Ministerio Fiscal informa en el sentido de no oponerse al sobreseimiento, mientras que la acusación particular se opone.
Centrándose en el caso de litis de la denuncia y posterior declaración del denunciante en sede judicial, se deduciría que el señor Mora dirigiría la denuncia frente a los investigados por su condición de alcalde, secretario o regidora del área de igualdad, al entender que habían iniciado y mantenido un procedimiento administrativo sancionador contra él, aplicando el protocolo ordenanza contra el acoso laboral, sexual y por razón de género, pese a tener conocimiento de que dicha norma no estaba en vigor, actuando con falta de competencia para resolver o decidir sobre la cuestión litigiosa. Sin embargo, a partir de las diligencias de investigación practicadas, aplicando la jurisprudencia expuesta en el anterior fundamento de derecho, se llega a la conclusión de que no existen indicios de responsabilidad penal que justifiquen la continuación del procedimiento, al no entenderse debidamente justificada la perpetración del delito por parte de ninguno de los investigados. Así, lo primero que hay que poner en duda es la naturaleza de la propia comisión. La citada comisión no tendría naturaleza sancionadora, sino meramente consultiva o informativa. Por otra parte, en relación con la señora Marcos Gelaber, no existiría constancia de que la misma hubiera tenido capacidad decisoria en el asunto de litis, pues se habría limitado a presentar la instancia a declarar como parte en el expediente. Y en cuanto a los investigados señor Sierra y señor Fernández, no se entiende indiciariamente acreditado que hubieran actuado de forma arbitraria, destacándose de un lado que los decretos dictados por el primero y los informes emitidos por el segundo, si bien estos últimos no tienen naturaleza decisoria, que constan en las actuaciones, habrían sido dictados dentro de su ámbito competencial, estando su contenido justificado por el artículo 259 de la Ley de Enjuiciamiento Criminal, etcétera, que impone el deber de todo ciudadano de denunciar los hechos presuntamente delictivos de los que hubiera conocimiento. Acuerdo sobreseer provisionalmente las actuaciones por no resultar debidamente justificada la perpetración del delito que dio lugar a la formación de la causa. Notifíquese a los presentes de las partes. Molts cops, quan diem que hi ha una denúncia que sempre s'expressa i mai quan es retira o quan queda sobreseguida, però en aquest cas, i jo crec que avui la regidora Elisabet Marcos està aquí, el secretari i jo mateix, doncs quan algú s'acusa d'alguna cosa i queda sobreseït, també crec que és important que des d'aquesta alcaldia s'informi. I això seria l'últim punt abans de passar al vuitè punt. Expedient 510/2024, procediment genèric de proposta d'acord per aprovar l'acord de la... Perdó. Expedient 569, càrrecs públics, prendre coneixement de la renúncia voluntària presentada pel senyor Guillem Esteve Higuera, pertanyent a la candidatura del grup municipal d'Esquerra Republicana a Cort Municipal, a la seva condició de regidor d'aquest ajuntament i declarar vacant el seu escó d'aquesta corporació. Val? Jo crec que si voleu fer l'expressió de vot a final, aniríem per l'expressió de vot i després us dono la paraula, si us sembla bé. D'acord? Hi ha algun vot en contra? Alguna abstenció? Sí, necessari. Sí, sí, era necessari que ho preguntés. Doncs amb el vot favorable de tots, sí que us dono la paraula per part de gent per Sant Climent. Endavant. Doncs moltes gràcies, alcalde. Guillem, gràcies i res, les decisions es prenen, no? I quan es prenen, doncs apa, endavant. Doncs felicitats per la feina feta i gràcies per reiterar-te el nostre agraïment a la feina que has fet, però sobretot com has tractat a l'oposició. I res més a dir-te, que siguis feliç, que et vagi bé la nova andadura i apa, i aquí ens tindràs a Sant Climent i ens recorda de nosaltres, ja està. Moltes gràcies. Gràcies, al part de Junts. Ja, he fet un escrit en nom de Junts. Ha sigut poc temps el que hem treballat junts, hem compartit experiències, hem viscut moments agradables, simpàtics i altres situacions, com la d'avui, no tan boniques. Però moments com avui fan veure que darrere d'aquesta vestimenta i aquest estatus, que com tu dius és poc de junts, hi trobem una gran persona. Una persona que no se separa de la seva parella, com diuen pel carrer, sinó més aviat al contrari, que per amor ho deixa tot. La feina, l'ajuntament, la casa, el poble. Marxes per cuidar la Natàlia, per l'enfermetat, perquè tingui una millor qualitat de vida i perquè entre tots... entre tots la pugueu cuidar i que això, malgrat tot, també és bonic. Esperem que de nosaltres t'emportis bons records, que hagis vist el bo i el dolent que tenim com a equip, que hagis conegut a persones que s'estimen el poble,
que anem accelerats tot el dia per poder arribar a tot, a la feina, a la família, a l'Ajuntament, i que en definitiva busquem de forma desinteressada el benestar dels nostres veïns i veïnes. Us desitgem molts encerts en les properes etapes laborals i sobretot molta, molta salut. Gràcies, Guillem, per la teva dedicació, per fer junts i juntes un Sant Climent millor. Molt bé, Guillem. A veure... Sí, sí, vaig entrar amb pneumonia i surto amb bronquitis. No sé què em doneu, però... Ah, tu també vols parlar? Bueno, res, agrair-te aquests pocs mesos. Tots voldríem que haguessin estat més. Agrair-te el tarannà, que avui ens ho has tornat a demostrar. I té tota la raó. Sota aquest estatus hi ha un tio collonut i és fantàstic veure algú que reconeix els errors, no com altres, eh? I per tant t'estem molt agraït que poses les coses fàcils i expliques les coses amb sinceritat, i per tant quan algú t'explica les coses amb sinceritat i busca les solucions, doncs les hem de buscar tots. Per tant, ha estat un plaer i espero tenir molts regidors com tu. Ara sí? M'he fet quatre punts, eh? Però ja sabeu que jo de papers no soc. Eh? Merci a tots, eh? Per les paraules. Intentaré ser el més breu possible perquè anem tard, no? Com sempre. Ah, no, cony, són 7:45 només. Aquí aguantar avui. Ja que és l'últim cop, aquí avui aguantareu. El que has dit, no em separo de la Natàlia. Jo sé que Sant Climent és un poble i ara me'n vaig amb un pitjor perquè som la meitat de gent. O sigui, bocamolls n'hi ha i n'hi hauran més. Ni em separo de la Natàlia, ni està tan fotuda que es morirà en 2 mesos, que m'ho he sentit també. I quan parlo de bocamolls, ho faig amb tot el despreci del món, d'acord? Perquè a mi que em feu... O sigui, aquests rumors poden fer mal o no a la gent adulta. Jo sabeu que sóc d'una manera que m'ho passo per un cantó i em surt per l'altre. Però és que hi ha 2 nens amb autisme. I que els hem hagut d'explicar que aquests rumors no són veritat. Sí, jo sé que aquests bocamolls no estaran per aquí avui, però si em senten amb el YouTube o els hi feu córrer la veu, que si tenen alguna cosa a dir-me, que vinguin a la cara i m'ho diguin a mi, vale? Que els hi pararem els peus. Motius reals de marxar. Queda molt guai dir marxo per motius personals, però també queda molt buit i molt innocua. I us diré per què marxem. Hi ha vegades que a la vida, al camí, et trobes pedres, no? Depèn de com siguin aquestes pedres, del pes que tinguin, pues, collons, pues mira, li fots una patada, la fots fora del camí i tires endavant. Si la pedra pesa una mica més o és més compacta, bueno, encara la pots agafar a pes, apartar-la i tirar milles. Però quan la pedra ja és més fotuda, pues has de valorar les coses. Agafes la balança i dius, bueno, pues aquí tinc una estabilitat econòmica, una estabilitat laboral, però a l'altre pes de la balança poses l'estabilitat emocional i el benestar familiar. I com deia el gran maestro Joaquín Sabina, ¿vale?, hay que ser feliz aunque sea para joder al resto. ¿Vale? I això és el que hem fet nosaltres. Preferim ser feliços, perdre estabilitat econòmica, anar a una casa més petitona, però bueno, ens trobareu aquí fins al 25 de juliol donant pel sac pel poble. ¿Eh? Però que em vulgui trobar, estaré d'educador a partir de l'agost en un centre de desintoxicació a Torrelles de Foix, d'acord? Ajudant a la gent que està passant per un procés pel qual vaig jo passar 25 anys i per això em posa més catxon encara, d'acord? I ara em deixeu fer com els Premis Gaudí, oi? Fer els agraïments. Anava a dir les Goyas, però que les Goyas no, els Gaudí tenen més glamour. Primerament, donar gràcies a totes les regidores i regidors, tant de l'equip de govern, de Junts i de Gent per Sant Climent, perquè sou molt bona gent, ¿vale? Encara que ens enfadem aquí en els plens i tinguem els nostres tarannà, que són molt diferents, amb Gent per Sant Climent i amb Junts també. A vegades també hem donat pel cul en algun consell de govern o alguna reunió d'última hora per intentar... Però bueno, és la nostra feina, sí, no? Però bueno, reitero, sou molt bona penya, tots. Tots i totes, vale? Te tenia apuntat aquí el meu siam preferit, tio.
És que és molt bona gent, també. I ets un currant, vale? I sobretot també a les treballadores i treballadors d'aquesta casa, vale? Perquè m'heu ensenyat una cosa, que aquí cadascú té el seu tarannà, té el seu color polític, vale? Però treballeu pel poble, i això és d'agrair, i ho feu. A vegades amb més ganes i a vegades amb menys, però igual que nosaltres, eh? Però sou collonuts i collonutes també, vale? I us mereixeu el millor aplaudiment que pugueu tenir, perquè feu una feina que no es veu, que la gent de fora no ho veu, però la feu, i la feu molt bé. I en especial li vull donar gràcies, doncs, a l'equip amb el que comparteixo més hores, eh? Amb l'Anna, que la compartim amb la Montse, la Montfonís, que és un tros de pa beneït, a la Carol, que també és una gran currant, i, bueno, i a la Montse, és un tros de dona espectacular. I a la Isa, a la Isabel Cortés. Des d'aquí, no sé si ens estarà veient pel YouTube, però amb els moments que està passant, avui m'enviava un WhatsApp i em deia: Guillem, m'estic connectant a veure si puc fer alguna cosa, però és que no tinc el cos per dir, nena, descansa, tia, descansa. O sigui, ja vindràs el dia 3, tia, ja faràs feina que la fas, i la fas molt bé, i no pares de fer-la. Hi ha molta gent que la Isa, jo no li caic bé a tot el món, i és normal. I a la gent no li cau bé a tot el món, i al món no li cau bé a tot el món, i, bueno, tothom tenim gent que no ens aguanta. Jo en tinc molta, eh? I la Isa tindrà la seva manera de ser, però us puc dir des d'aquí que és una currante nata. I curra com ningú. I aquests 5 dies de descans se'ls mereix per el que ha passat a nivell personal i per la feina que ha fet, i que porta fent 10 anys, més de 10 anys, no? I que s'ho mereix tot. Agrair també, i ja acabo, Junts té el seu equip, oi? Gent per Sant Climent té el seu equip. Doncs el meu equip, l'equip que tinc jo darrere, que sense ells tot això no hagués estat possible. Els quals ho agraeixo, ja sabeu qui sou, d'acord? I parlant d'equips, ara sí que voldria ser una mica cabron, com em caracteritza, i dir-vos que jo marxo d'aquí, primero con el corazón partido, com deia Alejandro Sanz, ¿vale? Perquè si fos per mi no fotaria el camp, però bueno, la situació és la que és. I l'altre és que marxo frustrat i molt decepcionat. No amb vosaltres, ni amb vosaltres, sinó teòricament amb el partit que jo represento, perquè no s'han fet les coses bé. Amb la meva sortida no s'han fet les coses bé. No vull culpabilitzar ni fer nominatiu a cap persona de com s'han fet les coses, de per què ha desaparegut l'equip de la secció local que teníem a Esquerra, que eren pocs, però ja n'hi som. I, hòstia, és que aquí, amb 8 regidories, sol, sense ningú del poble, no es pot treballar. I això, l'únic culpable és Esquerra Republicana de Catalunya. El 4 d'abril tinc una reunió amb la comarcal, amb el president de la comarcal. Ja li he dit per on aniran els 3 d'aquesta reunió. Però el que no pot ser és que un partit polític, i parlo del meu, o parlo del que és meu fins al dia 4 d'abril, perquè si els haig de trencar el carnet davant de les seves cares, ho faré, i amb tota la tranquil·litat del món. Jo amb 16 anys vaig començar amb el Partit Comunista, amb el col·lectiu de joves comunistes, i me'n recordo la política que fèiem amb 16 i 17 anys, que si havíem de cremar contenis els cremaven, que si havíem de fotre petardos al que és l'agrícola ara de Vilafranca, que era l'antiga seu falangista de Vilafranca, els posaven i trencaven vidrieres, i no passava res. Al contrari, el Partit Comunista s'aprofitava de nosaltres fins que ens vam donar compte i estem fent la feina bruta, estem treballant contra el plan d'empleo juvenil, ajudant els universitaris a Barcelona, i ens voleu només per això. Hòstia, de veritat? I això és el que ens estem trobant ara, és el que m'estic trobant. A veure, és una opinió totalment personal, però com és personal és respectable. Pot estar d'acord la gent o no pot estar d'acord la gent. Però Esquerra Republicana de Catalunya s'ha oblidat del municipalisme. S'ha oblidat de Sant Climent. Això l'equip de govern ho sap. Quantes trucades, quants whatsapps, quants mails per intentar desencallar un consultori i un cellar. Quina resposta he tingut jo del partit? Cap ni una. I això no va així. Perquè tingueu 4 assessors més a la punyetera àrea metropolitana, que és, com el Senado,
Son cuatro elefantes muertos allí con sus móviles, no jodamos, hombre, por favor. Per guanyar aquests assessors, us oblideu d'aquest poble, d'aquesta gent que treballa? No. No. I això els hi diré el dia 4 d'abril i si em volen expedientar no estaran atents perquè ja hauré fotut el camp del partit. Algú dirà, et faràs de la CUP? No, tampoc. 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 El millor el que sí que fem, el millor sí el que fem és tornar aquell municipalisme i aquell activisme social i de poble, que és el millor que necessitem, necessitem ara. Cremar uns quants containers perquè la gent es foti cas. Tu pots venir. No diré que ets de Junts, tu vine amb mi, si vols. Bueno, he dit això perquè si no se'm calentarà la boca i no marxarem. Dir-vos que ja sóc granadenc, però que només he viscut 6 anys a Sant Climent, però que us portaré al cor. Perquè aquella dita que diuen Sant Climent, bona terra i mala gent, no ho és. Sou molt bona gent. Menys els putos bocamolls aquells que deixen anar aquests rumors corais, d'acord? I ja està. Carrer Guillem de la Granada, número 2, per si volen venir a casa a dir-me qualsevol cosa. Dir-vos això, que us portem dintre el cor, tant jo com les meves filles, el meu fill i la meva dona, i de veritat que us trobarem molt a faltar. I ja està. Això no és un adeu, és un fins aviat, així que tirem milles i anem a fotre una pirra, no? Com veieu, la política municipal és la millor que hi ha, perquè és, on ens divertim més, on podem expressar allò que volem. Senyors regidors, regidores, donem per finalitzar el plenari. Veïns, veïnes, no sé si hi ha algun comentari, alguna pregunta després d'aquest ple amb diferents temes de sentiments clarament a flor de pell. De veritat, reiterar l'agraïment perquè quan un poble es mobilitza o quan uns representants públics intenten treballar o quan uns veïns i veïnes de forma individual treballen per una cosa, ens agrada i ens dona un sentit del poble. I com diu en Quim Masferrer i Guillem Esteve, gent de Sant Climent sou collonuts. Bueno, l'ho dit. Res, moltíssimes...